Esplugues és un dels municipis que celebrarà el proper 20 de juny una consulta sobre la independència de Catalunya. Per això la plataforma Esplugues Decideix ha organitzat, amb la col·laboració de l'Associació de Veïns de Can Finestrelles, un debat amb els 5 portaveus de les formacions municipals al consistori. Les consultes endegades pel moviment independentista han estat el punt de partida d'un debat més ampli sobre les consultes populars i la participació ciutadana. Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya i Convergència i Unió es posicionen a favor de la celebració d'aquestes consultes, encara que cada formació en matisi alguns trets. Totes coincideixen en que en un estat democràtic la llibertat de participació és un dels drets fonamentals que s'han de preservar. I el discurs aquest que va fer famós el senyor Pujol, l'honorable president Pujol, del ara no toca, doncs jo crec que defineix molt bé de vegades el tarannà del mateix poble català, que davant d'un problema diem ara no toca i ja el tractarem més tard. No, cal tractar-lo. Per tant, la nostra postura aquí creiem que és clara, de recolzament i òbviament també de votar sí el dia 20 de juny. El que pensem és que ens falta una mica més de democràcia i ens falta una mica més de creure que la gent té el dret a participar i a participar directament. Llavors nosaltres sí que ens posicionem a favor de les consultes, evidentment, i cadascú pot consultar el que vulgui. El que queda clar és que si realment creiem en la participació directa de la ciutadania, és impossible que puguem estar en desacord amb les consultes populars. La sobirania depèn del poble i, evidentment, si el poble parla més directament que no pas a través de les urnes, doncs aquesta veu s'ha d'escoltar, no? Però és una llei, jo diria que poc ambiciosa, i és una llei poc ambiciosa doncs, per una senzilla raó, perquè no és una llei de consultes entesa com a consulta, sinó com a referèndum. Per altra banda, PSC i PP respecten la celebració de les consultes, tot i que no en comparteixen el fons. És una consulta d'intencions, perquè realment no gosa de cap legalitat vigent actualment, per molt que el Parlament vulgui fer un amago de legalitat. La sensació que avui dia té la ciutadania i Esplugues també de Catalunya, del Baix Llobregat i d'Esplugues, jo penso que són altres. Tenen moltes preocupacions, com per tenir inquietuds de si tenim que tenir la independència sí i la independència no. Jo penso que ara això, des del Partit Popular, no toca. Màxim respecte, faltaria més, la consulta estupendo que vagi endavant, però nosaltres, tant ideològicament, políticament, no compartim en aquests moments ni el fons, que seria la independència. El nostre projecte polític, aprofito per dir-ho, és diferent i és conegut, som catalanistes federalistes, volem un estat federal, és el que aspirem nosaltres, però no som independentistes. I per tant, perfecte, la consulta endavant, però nosaltres, evident, no la compartim. El portaveu del PSC, Enric Giner, ha estat criticat per alguns assistents al debat per no facilitar la tasca de l'organització de la consulta. Les consultes, que se celebraran el 20 de juny, seran la quarta onada de les organitzades en relació a la independència de Catalunya. Doncs jo voldria presentar-los i farem l'ordre així una mica